Hola, Pau, bona tarda. Victòria, heu fet un bon partit, no sé quina valoració fas del partit. Sí, sí, la veritat que ha sigut un bon partit. Crec que la gent que normalment no està participant crec que ha pogut agafar minuts contra un gran rival i a seguir, no, el míster quan decideixi ficar algú estigui preparat per donar el màxim ajuda a l'equip. Hola, Pau. Com has vist els companys que han jugat avui, que acostumen a tenir menys minuts? És a dir, s'ha fet una passa endavant en el sentit de demostrar que a banda dels que juguen habitualment de titulars hi ha més gent a darrere? Sí, sí, crec que s'ha demostrat avui. També es va demostrar el partit contra el Barça a la Supercopa. No? Crec que la plantilla és àmplia, que els jugadors que hi ha són bons jugadors, que estem entrenant bé i crec que quan ens toca jugar crec que ho estem demostrant. No? I el míster és el que decideix al final, però bueno, nosaltres estem preparats i agafar minuts per quan ell necessiti. Pau, bona tarda. Entenc que et falta molt poc per jugar a Copa, que és la competició que en principi hauries de jugar. Jo no sé si s'afronten els dies més importants des d'aquest futbolista, per el gran debut en una competició. Bueno, no, això tampoc està clar. No? El míster no ha punxat res sobre la Copa. Crec que encara queden dos partits per davant abans d'arribar a la Copa. Crec que és important treure algun punt on intentar guanyar a un camp com és Sant Mamés, després intentar guanyar una Copa a casa contra el Llevant, i després quan arribi la Copa ja ho veurem, no? La veritat és entrenar dia a dia i després ja la Copa el míster decidirà. Buenas tardes. ¿Juegues o no juegues la Copa? Sergio dijo cuando el sorteo que habría partidos antes de esa competición donde los no habituales tendríais minutos porque la competición de Copa os necesitabais a todos. Para un portero, ¿es suficiente estos dos o tres partidos que has tenido hasta la fecha? Bueno, no sé si es suficiente o no es suficiente, pero es lo que hay, ¿no? Si el míster decide que juegue en Copa, pues estaré agradecido de hacer lo máximo de bien posible, ¿no? La verdad que estoy entrenando bien, me estoy pasando muy bien con los compañeros, estoy aprendiendo lo máximo de tanto de Tommy, Kiko y Germán, y si el míster decide que tenga que jugar yo la Copa, intentaré hacer lo mejor. No sé si es suficiente o no es suficiente, pero intentaré dar lo máximo seguro. Quan veus a Kiko a la selecció, suposo que és una motivació especial, no? Per tu també, veure un referent que està triomfant en aquests moments. Sí, no, Kiko, veritat que porta treballant molt bé tot l'any passat i aquest any, crec que és un molt bon porter, per mi, dels millors, si no el millor de la Lliga en aquest moment, de moment col·lectiu, tàcticament, tècnicament, crec que és un gran porter i, clar, és un bo per tots, bo per l'equip, bo per ell mateix i bo per nosaltres també, no? Que és un referent a l'equip i crec que és bo intentar aprendre el màxim d'ell. No, la veritat és que sí, sempre que guanyes és millor per tots, millor per l'equip, i sí que ens fa agafar una mica més de confiança, sí que portem uns partits que no acabem de guanyar, que fem parts bones, parts menys bones, dies que anem de pilota, sí que la veritat que ens fa agafar confiança i estem tranquils, crec que l'equip està treballant bé, que treballa bé aquesta setmana, que aquests dos dies de descans aniran bé i per afrontar el millor possible el partit de Bilbao.